plataforma que es diu Negocis Bruts, que el trobareu a la web bancalimpia.com i on podreu trobar 14 entitats financeres espanyoles amb tot detall que estan invertint en la indústria de la guerra i en concret en armament controvertit, armes nuclears, bombes de dispersió. Podem permetre nosaltres dins la fàbrica. És impensable dir la paraula sindicat. Com que som pobres, hem de treballar a la confessió. Si tinguéssim alternativa, segur que no ho faríem. Smile for breakfast. Good morning, says the pale nurse. How did you sleep tonight? I close my eyes back to the city. Stockholm was so pretty, full of my winter hearts. Swedish love, you must know this. I had this last time, just with my bicycle. Orsaken är nedladdning av film och musik på nätet har länge stört mäktiga organisationer och He vist com fèieu fora al capital i us he de dir que estem molt contents de veure que tots junts heu fet pinya per una causa tan noble. Vosaltres som blancs. Blancs
és com un full de paper en blanc que espera l'arribada del poeta quan encara s'hi poden escriure totes les paraules.